culpa meva, això. Vaig cap aquí perquè tenim diverses coses. Tenim dos convidats, però... No, para, que us penseu que... No, cap allà. Cap allà. Hòstia, que hem quedat... Hòstia, abans ho hem parlat, això. No, què dius? Per què dius? Però no t'inventis. Vols unes crispetes? No, gràcies. Omplen la boca que així... Estic immers en la lectura d'un llibre molt interessant. Parla una mica, que si no... Ai, parla una mica. Menja una mica, que si no, no calles. Posa'm en un altre, sisplau. Està dieta. Diu l'escriptor, l'autor, diu. Posa'm en un altre, sisplau. Això és un llibre... Coita, el llibre de l'Àngel Llàcer sembla difícil, però poc a pas que ho és gens. Bueno, sí, bé, aquesta horta. Sí. Sí, doncs és això, estic immers en la lectura. Que això és un llibre. T'agrades o no? M'agrada. Avui ens visita... Estic molt d'acord. L'Àngel Llàcer i el Manu Guix, per presentar, entre altres coses, un llibre no d'autoajuda, sinó que tu has dit que és un llibre d'autoajuda. Sí, això és veritat. Què vol dir això? Bueno, perquè em va ajudar a escriure'l. Sí, no, perquè vaig posar en ordre moltes coses que pensava i, de fet, la gent que se'l llegeix, que el Manu... Veig que és l'únic amic meu que se l'ha llegit. Jo crec que és possible. Jo també me l'he llegit, eh? Va, va, va! Per començar, hauríem de ser amics, tu i jo. Espera, abutxeu una mica. Però què vol dir, Llàcer? A veure, no, a veure. No m'ho desmuntis tot, Àngel. Va, a veure, Àngel, collons, una mica de respecte al públic, però... És que n'hi ha un que va disfressat d'Eugenio i no l'he fet sortir amb els disfressats. Hòstia, Àngel, no t'has enterat d'una merda, però s'hi ha explicat un acudit i tot. Àngel, però què feies, tu? Clar, ell estava llegint, eh? Jo estic esperant a la Viviana, m'entens? I estic amb nervis. Estàs amb nervis. Perquè ella ha vingut a aquest programa per veure la Viviana. Collons, jo també, i mira, sempre m'arriba tard. Saps què vull dir? Per això he vingut, llavors estic nerviós. Bueno, espereu un moment. Estem a la Casa Gas Natural Fenosa. I tenim la convidada dels convidats. Convidada. Com estàs? Bé. Ets la Marta. Sí. I vens de? Caldes de Montbui. I has vingut... No és per desmereixer-te, Manu, però... D'Ontferrat! D'Ontferrat, mira, va! Aixeca't! Aixeca't! Ve d'Ontferrat! Un aplaudiment! L'Àngel ha portat la patata per sucar després, eh? No, que jo... Mira, escolta'm, que tinc l'ou aquí, eh? Mira, ja veuràs. Qui no ho tens? Què, l'hem de tocar tots? Mira, ja veuràs. Ai, escolta, Marta, mira, aquí et deixarem després amb ells, però... Què? Què vens? Que jo tinc un ou, mira, per fer l'Ontferrat. Només en tens un, és com el huevo de Colón, aquell programa que feia el Gurrutxaga. Diu, la tierra es redonda y se demuestra... Ho saps, això, o no? Sí. Com es feia o no? No. Li faig al Manu. Va. Manu, la tierra es redonda y se demuestra así. No, no! És que donava a fer. Que no, boig. Hi ha algú del públic que es presti a fer la Tierra Redonda i se demuestra així? Que vingui l'Instagram, aquell. No, que... Hosti, que ve molt maquejat. Que vingui l'Instagram. Un que no ha vingut disfressat. Perquè jo recordo que t'ho vas dir. Si no venen disfressats, no entren. Hi ha molta gent que no hi ha disfressat. Perquè són uns vagos, home. Que no hi ha Pipo, per aquí. Sí. Què vol dir, això? No li podem fer això. No, el Pipo no. És un amic que avui ha vingut. Va, què? Escolta, què? Em batreu un ou? T'agrada que després ells et facin un, no sé, què, un ou remenat o...? T'ho anava a fer a mà, no? Ja t'he vist. Amb una mà, eh? Amb una mà, eh? A veure com remenes l'ou, Àngel. Amb una mà, eh? Mira. Acabarà com tu, aquest ou. Ferrat. Vinga, digues. No, ja està. Després parlarem del llibre, parlarem de discs, parlarem de com està el país i parlarem de tot això que sembla. I dels optimistes. Dels optimistes, no? I dels optimistes de Catalunya Ràdio. Sí, que és optimista. Cada migdia, de 12 a 1, amb Àngel Llàcer i Manu Guix en rigorós directe. Tu te n'enfots de tot i de tothom. Ah, això està bé. Vinga. Escolta, nois, ens veiem d'aquí una estona. Sí, aquí estem. Àngel Llàcer, Manu Guix, la Marta, la convidada del convidat... I la Viviana Ballbé, on és? Espera, un moment, a veure. Aquesta és la cosa. La Viviana, jo he perdut tota l'esperança que arribés a l'hora. M'ha dit que tenia un vídeo. Diu, posa el vídeo i entendràs per què no he vingut. Va, dintre la Viviana. O el vídeo de la Viviana, o el que ens expliqui d'excusa. BTR, dintre. BTR.